Dins les remors s'encenen vida i mort, albes de nit o bé foscors de dia. Joia és el fil unit al desconhort que a poc escurça l'agonia. La ferida immortal ha tingut sort. Pels camins de la mort ha cercat vida. Pels de la vida ha trobat la mort. I cada mort li ha dut una altra vida.